L'agrupa de Montmeló ha iniciat el Cicle de Música, una iniciativa que té com a objectiu oferir una programació musical dins l'entitat. El gran protagonista de l'estrena ha estat Beer in the Moon, un grup de pop-rock que ha ofert un repertori dels anys 80 amb versions de temes coneguts com Sleeping in my car de Roxette. Aquest concert ha estat la primera actuació d'un cicle que vol fer un viatge per diferents gèneres a través de la música en directe. El pròxim concert encara està per decidir. Tenim la nostra secció de teatre que podrà anar fent les seves obres, però llavors deia, ostres, potser no hi ha una oferta de música i menys de música en directe. Llavors vam dir, provem-ho. Hem començat avui amb aquest grup que fa música dels anys 80 i la intenció és anar seguint.